Canviem ja de qüestió. Comencen les obres de construcció d'un nou aparcament a l'entrada de les Roquetes. L'actuació permetrà donar-li utilitat a un espai que fins ara era un solar sense cap ús al costat dels jardins de Rafael Alberti. En una segona fase s'instal·laran plaques fotovoltaiques al damunt de les pèrgoles que s'hi construiran. Aquest solar de la Roqueta serà en breu un nou aparcament amb capacitat per uns 60 cotxes. Aquesta setmana han començat les obres de la canalització de les aigües pluvials, un pas previ a la construcció d'aquest nou aparcament, que dignificarà la zona i permetrà millorar l'accés als visitants de les Roquetes. Aquest és un solar que estava lliure i un solar que al final s'utilitzava per passejar bàsicament els gossos, un solar que estava descuidat, que llinda amb Vilanova i, per tant, amb una sèrie de cases també, però que ja són del terme municipal de Vilanova, i la idea doncs és arreglar tota aquesta zona però donar-li una utilitat per realment el que es necessita. En aquests moments, tant el comerç com també el recent inaugurat Teatre de les Roquetes, doncs volem facilitar que les persones ens puguin visitar al municipi, puguin trobar un lloc d'aparcament de manera fàcil, perquè estem a un minut del centre, i també doncs, en els horaris que hi ha programació de teatre, les persones també puguin deixar el seu cotxe i còmodament puguin anar, que estem a dos minuts del teatre. Aquests dies s'estan fent les obres del nou pluvial que separa el nou aparcament i el parc, connectant així l'embocadura fins a la riera. Quedarà tapat i donarà continuïtat a l'espai. La nova canonada substituirà l'actual torrent petit i es col·locaran reixes d'acer i es construirà una bocana de sortida a la riera. El termini previst per l'execució d'aquesta obra és d'unes dues setmanes i té un pressupost de més de 82.000 euros. El nou pàrquing es caracteritzarà per ser un aparcament verd pel gran nombre de plantes i vegetació que s'incorporaran, creant un vincle de connexió amb el parc de Rafael Alberti. S'aplicaran estratègies de sostenibilitat i smart cities. Hi ha previst que en una segona fase s'instal·lin plaques fotovoltaiques al damunt de les pèrgoles. La retirada fa uns dies de les torres de mitja tensió ha permès eliminar infraestructures no necessàries en aquest espai. Més endavant, el projecte preveu construir un pas de vianants per damunt de la riera per accedir directament al carrer de Miquel Àngel. L'accés i la sortida de l'aparcament es farà per la carretera d'entrada a les Roquetes. Les obres del pàrquing tenen un cost de 500.000 euros i estaran llestes en 3 mesos.